especialitat de gimnàstica acrobàtica, podríem dir, i Jara Sánchez és campiona del món d'aerostep. Són campiona i subcampiona i ho han aconseguit el diumenge passat a Pesaro, a Itàlia. Jo crec que elles encara no són conscients del que han aconseguit. Són massa emocions possiblement i reconèixer a vosaltres mateix que sou campiones i subcampiona del món, vosaltres sabeu com és de gran el món? Quantes persones hi ha i que vosaltres dos esteu dalt del tot? Clar, aneu a ser un referent. Ja sou un referent per a les persones d'Alfara. Els xiquets i xiquetes d'Alfara vos van a tindre, quan pensen en vosaltres, pensaran que poden també aconseguir això que vosaltres heu aconseguit i se van esforçar més i van a treballar més dur per aconseguir el que siga. Perquè l'esforç que heu fet, tota la dedicació que heu donat, va més enllà de l'esport. És que això mateix ho aneu a fer en la vostra vida. Segur que sí. No només en l'àmbit de l'esport, sinó en tot allò que us proposeu, de segur que ho aneu a aconseguir. Perquè des de la regidoria d'esports el que volem promocionar és allò que vosaltres ja esteu fent. És a dir, quan parlem de l'esport és molt important recordar el joc net, el valor de l'esforç, el respecte, la cooperació, i això ho heu fet les dues. Jara ho ha fet perquè la competició era en equip, Violeta ho ha fet perquè la competició era per parelles. Per tant, heu cooperat. Aquests són els valors que volem promocionar des de la regidoria d'esports. I per acabar ja havia dit que anava a ser curtet, volia donar una altra cita d'una altra dona, perquè em sembla que també és important que remarquem això. Estem parlant de dos campiones. Mireu, quan jo no tenia els vostres mòbils i per organitzar la sessió d'avui vos els vas demanar. I sabeu com vos he guardat en el mòbil? Jara campiona, Violeta campiona. Vos tinc en el mòbil, en la meva agenda, d'aquesta manera. Bé, per acabar estava dient que anava a llegir una altra cita de Rosalía de Castro. Rosalía de Castro és una escriptora gallega i ja va morir, ja fa molts anys. I ella deia, si vols alguna cosa, has de lluitar per ella, has d'arriscar-te, treballar dur i insistir, insistir i insistir. I exactament això és el que feu vosaltres. Heu insistit i ho heu aconseguit. Moltíssimes gràcies a les dues. Ens heu fet molt feliços. Gràcies, Jesús Pura. Vols dir algunas paraules? Como portavoz del Partido Popular, la verdad es que Jesús lo ha dicho todo lo que representáis vosotros, representáis todo el esfuerzo y me quedo un poco con lo que comenta Jesús, que al final el deporte, cuando tú te esfuerzas, si en tu vida personal, normalmente los deportistas también sois un 10. Entonces, pues nos alegramos mucho a nivel individual y que lo hayáis conseguido y para vuestras familias igual, porque para las familias también ha sido un sacrificio y ha sido una entrega, con lo cual felicitamos desde el Partido Popular tanto a vosotras como a vuestras familias, que también se lo merecen. Un abrazo. Jo m'he preparat unes parauletes també. Primer de tot, molta enhorabona a les dues per l'excel·lent resultat obtingut en aquest Mundial. És un orgull per Alfara que tant Violeta com Jara hagin obtingut medalla en aquest Mundial. Jara, medalla en conjunt i per tant extensible a la resta de components del seu grup i Violeta per parelles en Víctor Fabre, enhorabona a la resta de companyes i companys. Gràcies per haver dut el nom d'Alfara fins al cim en aquesta cita mundialista en companyia de la resta de components de la selecció espanyola, seleccionadores, entrenadores, clubs i, per descomptat, a les famílies. Són moltes hores d'entrenament, d'esforç i constància dedicada per a obtindre un objectiu compartit amb la resta de competidores. En aquest cas, amb els excel·lents resultats per a la delegació espanyola que no fan més que posar de manifest que els valors personals de cadascuna de vosaltres són espectaculars. Sobretot el de deixar moltes coses a banda
per a sotmetre's a una disciplina esportiva que requereix de molta concentració i esforç. Amb aquests èxits també vos convertiu en miralls on altres xiquetes i xiquets poden mirar-se. Espero que continueu gaudint del vostre esport sempre amb alegria. Jo tinc un lema que considero que és important en la vida, que diu no lluitar per ser els millors, sinó ser cada dia millor per arribar a ser els millors. No vull acomiadar-me sense fer referència a una persona que crec que és molt coneguda, que és Sara Moreno López, que per a moltes xiquetes i xiquets ha sigut una persona on mirar-se, i per a nosaltres el que ha sigut és un referent esportiu. Nosaltres sempre diguem el de referent esportiu positiu, que és aquelles persones en les que se mirem per intentar arribar a uns objectius. Va deixar llavor, creixen les branques i cauen els fruits. Enhorabona també al Club d'Aeròbic de Montcada i enhorabona a totes les famílies per aquesta alegria aconseguida. Per molts èxits, des de la humilitat i l'alegria, a seguir. Sí, només recordar que no s'ha acabat això, perquè la germana de Jara, Yula, també està a Pésaro ara en aquests moments i competeix. Divendres ens explicava son pare que divendres tenen les semifinals i esperem que arribi a la final el diumenge. O sigui que molta sort a Yula també. Si voleu, passem i vos anem a fer un detall, l'entrega d'un ram de flors. Si voleu, vos convidem a quedar-vos al ple, si no... Val, pues ara sí, avui en un poc de retras anem a començar aquesta sessió de plenari ordinari, l'expedient 11-2024, la seva part resolutiva. Punt número 1, aprovació de l'acte de la sessió ordinària del 31 de juliol del 2024. Algun comentari? Passem a votacions. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Punt número 2, aprovació de l'acte de la sessió
extraordinària urgent del dia 9 de setembre de 2024. Algun comentari? Passem a votació. Vots a favor? Se aprova per unanimitat. Punt 3. Expedient 1039-2024, dimissió del càrrec de regidor. Bé, amb data de 5 de setembre de 2024 va tindre entrada amb número de registre 2024-1556 l'escrit de Marcos Baeza Delgado, regidor del Partit Popular, on se formalitza la seva dimissió. Val? Pues res, tenim que prendre coneixement de la dimissió de Marcos Baeza Delgado per a que aixina continuï el procediment i donar entrada a un altre regidor. Algun comentari? No? Pues passem... No n'hi ha que votar, però se dona coneixement al ple de la dimissió del regidor. L'expedient el punt 4, perdó, expedient 979-2024, és la felicitació pública de la unitat canina. Sabeu que el passat dia 26 de maig del 2024 va tindre lloc una exhibició canina en els jardins de l'Ajuntament amb la intenció de posar de manifest la llavor que realitzen aquestes unitats i a més de fer una activitat de sensibilització entre els més xicotets. El que passem a votació, l'assumpte a votació és felicitar públicament els següents agents per la seva participació en l'exhibició d'unitats canines realitzada al Far del Patriarca el 26 de maig. Col·laboradora Maria Cristina Fernández Antón, guia de Anubis, l'agent Verònica Torrente de la Rosa, guia de Cora, de la unitat canina de la policia local de Benifaió, l'agent Adrián Redondo Sinisterra, guia de Lobo, unitat canina de la policia local de Paterna, l'agent Julián Mayordomo Gómez, guia de Kira, de la unitat canina de la policia local de Museros, agent José Miguel Peña Gómez, guia de Tara i Nuca, de la unitat canina de la policia local de Vilamarchant, l'agent José San Francisco Zapata, guia de Osa, de la unitat canina de la policia local d'Alfara del Patriarca, i l'agent Antonio Palanca Roig, guia d'Ares de la unitat canina de la policia local d'Alfara del Patriarca. La felicitació pública es fa com a reconeixement de la seva professionalitat, lliurament i exemple a seguir pel treball realitzat. A banda, sabeu que les unitats canines són un servei molt important tant per a la detecció com per a la prevenció i suposa un treball a destacar per part dels guies que és digne de reconèixer. En el plànol de detecció hem comprovat com els agents canins d'ací d'Alfara han demostrat les habilitats de detecció en els diferents operatius que han fet. Entonces, anem a donar trasllat del present acord als agents sindicals més amunt. Algun comentari respecte a això? Pura? Desde el Partido Popular sentimos que haya sido la propia policía la que haya solicitado este reconocimiento, pero no podemos dejar de pasar la oportunidad, y es de justicia, reconocer el papel de las fuerzas y cuerpos de seguridad que han estado presentes en todo momento, garantizando que cada actividad transcurriera sin incidentes. Y también queremos hacer extensibles nuestro reconocimiento a todos los trabajadores y trabajadoras que de esta manera incansable han contribuido a que cada detalle funcionara a la perfección, desde la organización de eventos hasta los servicios que han estado disponibles para todos nosotros. El éxito de estas fiestas es gracias a su esfuerzo y dedicación y, por supuesto, a cada uno de los vecinos que han participado. Gracias por hacer de estas fiestas un ejemplo de convivencia y de alegría. En aquest cas era la felicitació canina per l'acte que va tindre Lloc a Jardins i que s'estén a proposta de l'oficial jefe de la policia local. Algun comentari, Jesús? Passem a votacions. Vots a favor? S'aprova per unanimitat.
El punt número 5, expedient 570-2024, aprovació i liquidació del pressupost de l'exercici 2023. Bé, s'ha posat a disposició durant el termini d'exposició al públic dels comptes general. No s'han presentat al·legacions i per tant tenim que donar compte així. Algun comentari respecte a aquest punt? Dubte. No sé si fer-lo en plecs i preguntes o puc fer-lo ara en relació a això. Vale. Entenc que si es puja això és perquè es va liquidar tot l'exercici 2023. Ho dic perquè en un dels apartats fica obligacions pendientes de pago a 31 de diciembre i n'hi ha una quantitat que encara no s'havia pagat. Això a dia d'avui ja està tot pagat, encara no està tot. Sí. Sí, a veure, n'hi ha que diferenciar la liquidació del pressupost del compte general. La liquidació del pressupost se fa de forma anual, normalment, final de març de tots els exercicis, i el compte general és una fotografia de l'execució del pressupost de l'exercici anterior. Per tant, si queda com a pendent de liquidar, queda pendent de liquidar. Algun comentari més? N'hi ha que aprovar el compte general, no se dona compte. Pues passem a votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. El punt número 6, l'expedient 1058-2024, aprovació del Pla de Mesures Antifrau. El Pla Antifrau sabeu que és un requeriment per a tot el sistema que configura en la gestió dels fons del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència i que és obligatori tindre-ho per a les entitats que puguen ser beneficiaris de qualsevol tipus d'ajuda que estiga vinculada a fons europeus. El que pugem així és el pla per al Far del Patriarca i també la declaració pública institucional que du adherida de compromís pel reforç dels mecanismes d'integritat en la prevenció i lluita contra les irregularitats administratives, el frau, la corrupció i els conflictes d'interessos en la gestió, que forma part com a annex d'aquest pla. Algun comentari? No? Passem a votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Algun tema a tractar fora de l'ordre del dia? Activitat de control. Punt número 7, dació de comptes de les resolucions d'alcaldia, resolucions del 26 de juliol al 9 de setembre. ¿Algún comentario? No sé si es ahora tampoco cuando tengo que dar mi opinión en alguna resolución que hemos leído o me espero a ruegos y preguntas. Es de una resolución. Es que hemos visto que la contratación del punto violeta, la base de licitación, bueno, es una cantidad y quería hablar sobre eso, pero no sé si debo de hacerlo ahora, porque no es sobre, digamos, lo que es la resolución, sino dar la opinión de lo que pensamos. En este caso, n'hi ha una resolució, si tens alguna cosa que dir sobre la resolució pues simplemente ara. Lo que queríamos decir es que, que si nosotros pensásemos que es completamente necesario contratar el punto del servicio violeta, aunque solamente se tratara el caso de una persona, nos parecería bien gastado el dinero. Lo único que ocurre es que en este caso lo que vemos es que el punto violeta está instalado en un punto y la policía local, los servicios de seguridad y el resto de fuerzas de seguridad están a 2 o 3 metros. Entonces no entendemos la necesidad de gastar un dinero para el mismo servicio, en nuestra opinión, por duplicado. Simplemente era eso, porque pensamos que a lo mejor ese dinero se podría destinar a otro tipo de causas, como dar apoyo a mujeres maltratadas de nuestra localidad, o no sé, o fomentar la formación de los agentes de policía en estos casos, cómo actuar en estos casos. Simplemente era eso. Gràcies. A veure, el punt número 1 és que el punt violeta té la funció que té el punt de violeta, que a banda de ser un punt d'atenció per a qualsevol cosa, és un punt preventiu, és un punt de difusió i és un punt, per tant, com a activitats que se desenvolupen d'altres tipus d'empreses en altres actes, ens pareix més que necessari
sobretot per les coses que passen en el dia a dia, i ens pareix que ens ajuda a tindre unes festes més segures. Que se puguen fer altres activitats respecte a altres, pues, por supuesto, però en aquest cas per a nosaltres es pareix un punt imprescindible. Bueno, me gustaría preguntaros si me podéis dar la cantidad de personas que han necesitado este servicio en estas fiestas a través del punto violeta. Sonia. Y bueno, y el horario también. Gracias. Vale, Adela, sí, pasaremos el informe de la empresa de Nimia, ¿vale? Que es el que nos ha hecho el servicio de Punto Violeta, para que veáis también las cantidades de personas que han pasado por el Punto Violeta. Con lo que referías de los servicios de seguridad privada y otros cuerpos de seguridad, como es la Guardia Civil, que estuvo la Guardia Civil también, estaban al lado del Punto Violeta, no estaban a 3 metros, estaban al lado. Estaban al lado porque yo estaba justamente con la Guardia Civil cuando pasó una de los accidentes, y estaban al lado del Punto Violeta, ¿vale? No, y luego en referente a la seguridad privada, no es que están a la otra punta, la seguridad privada, y más vosotros que lo habéis visto en estas fiestas, anda por todo el recorrido. La policía local, si os referís a la policía local, la policía local en fiestas evidentemente tenía otras funciones, que era el que está fuera del recinto ferial, porque dentro del recinto ferial está la seguridad privada, ¿vale? Sí, yo no tenemos nada que objetar sobre la seguridad que ha habido en absoluto. Lo único, precisamente con más motivos, si la policía está no a 2 metros, sino justo al lado del punto violeta, desde nuestro punto de vista, el gasto es innecesario, porque cualquier persona que esté sufriendo, cualquier mujer, chica que esté sufriendo algún tipo de acoso, pues puede acercarse a la policía municipal. Simplemente es eso, pero no tenemos nada que objetar a los servicios de seguridad, ¿eh? Joan? Sí, a veure, bueno, jo discrepe totalment del que ha comentat la companya del Partit Popular. Crec que el punt violeta és un punt de visibilització, no només de prevenció, però també de visibilitzar que per a una dona, o en aquest cas enguany que també era per a persones LGTBI que tinguin qualsevol problema en unes festes, poden acudir ahir, i després hi ha un protocol coordinat amb la policia local i amb la seguretat privada, i s'acorda en la Junta de Seguretat tots aquests temes perquè també formen part d'esta empresa. I també crec que és important que el poble ho sàpiga, que enguany s'anava a fer una altra idea en este punt violeta i LGTBI, que era que anaven a acompanyar a persones més joves que volgueren tornar a casa soles, anaven a poder participar d'aquest punt. Enguany no va poder ser per problemes tècnics i finalment no se va poder fer, però la finalitat del punt violeta és esta. Vull dir, hi ha un informe que ho recull tot, la policia evidentment està coordinada amb el punt violeta, no és duplicat perquè al final també té una funció de visibilitzar en un entorn que és hostil tant per a dones com per a persones LGTBI, i està bé que, igual que en Alfara, com en un muntó de pobles se fa, i també dir que sí, entenc que és la vostra postura, però que l'any que ve des de la regidoria de LGTBI i des de la igualtat se tornarà a fer el mateix punt violeta i LGTBI, i se'l dotarà de més visibilitat si és possible, per tal de poder previndre qualsevol tipus de violència masclista. I també respecte no sé si la sol·licitud de quantes persones ha atès el punt violeta és per a qüestionar-lo. No, però si és per això, vull dir que nosaltres ens enorgullim de tindre el punt violeta i que no n'hi hagi casos, que al final també és l'objectiu del punt violeta. Jesús? Sí, per completar la informació, com els acabem d'ensenyar, tenim l'informe del punt violeta, els el facilitarem perquè puguin llegir-lo en tranquil·litat. Bé, jo entenc que les aportacions que es fan al ple són sempre per millorar, en aquest cas, millorar les festes, l'atenció que donem a la nostra població. I, com apuntava Joan, podem estar contents perquè la quantitat de persones que s'han atès aquest any en festes ha sigut inferior al de l'any passat. El punt violeta també té una funció important, i és assessorar l'Ajuntament a l'hora de l'organització. Després de les festes patronals, l'equip de govern ens hem reunit i hem fet valoració de les festes, estiguem fent-ho fa 15 dies, i ahir el que hem fet ha sigut veure quines coses han funcionat bé, quines coses no han funcionat, i hem de canviar per al proper any. I entenem que és la forma de treballar quan volem millorar l'actuació de l'Ajuntament. En aquest sentit, nosaltres aquest any
ja s'ha tingut en compte algunes valoracions que es feren l'any passat per part del personal del Punt Violeta. El Punt Violeta, que es va instal·lar en les festes de l'any passat, varen emetre també un informe i en aquest informe recomanaven, per exemple, que no pogueren accedir al recinte de festes menors i que no pogueren accedir amb alcohol. Això va ser una recomanació directa del Punt Violeta. És a dir, que el Punt Violeta, més enllà d'atendre o deixar d'atendre a les persones que ho necessiten en aquests moments, també assessoren a l'Ajuntament de quina manera podem fer unes festes que siguin més segures, més tranquil·les i més divertides per a tots. Es facilitarem l'informe perquè el puguin llegir en tranquil·litat. Pura. Bueno, sobre este punto igual a lo mejor no ha quedado del todo claro respecto al Partido Popular. Yo la verdad es que lo del tema del punto violeta me parece genial. De hecho, estuve hablando con ellos en algún momento y les dije cómo iba. Me dijo que con las incidencias habían sido mínimas, o sea que me gustó mucho. Lo único que sí que quería desde el Partido Popular, que esto me llamó un poquito la atención y lo podemos mejorar, es que hubo algún día que no estaban y los días que estaban, 2:30 estaba cerrado, cuando estaba en plena ebullición toda la gente. Entonces, me parece que a lo mejor el punto violeta, no sé, a lo mejor me podéis decir lo contrario, pero el punto violeta se tenía que quedar más tiempo porque es cuando está la cosa más álgida y yo vi que ya habían recogido. De hecho, me acerqué a ellas porque ya se iban. Y le dije, ya os vais, y eso eran 2:30. Entonces, yo me gustaría que fuese mucho más porque las cosas a veces, estas situaciones se dan un poquito más tarde, no se dan tan pronto. Ese sería mi único, no sé, Exactamente, gràcies. Curtet, Joan. Sí, és molt curt. Jo simplement que atenem això, sí que estava previst més presència, però bueno, per problemes que no toca dir en este ple, després si voleu ho comentem, per problemes de personal no va poder ser allargar inclús el que he comentat abans de l'acompanyament. Per tant, per al pròxim se tindrà en compte, però que no han sigut causes alienes a l'Ajuntament. De totes maneres, igual tampoc hem entès, o en primera instància no hem entès, perquè se fa sobre una valoració econòmica d'una despesa. Sobre la valoració econòmica de la despesa és que les coses costen diners i tindre prevenció i tindre seguretat pues, ens costa diners. Entonces, bueno, que se pot destinar a altres coses i altres programes, n'hi ha altres programes de prevenció de violència i de més que també tenen la seva partida pressupostària i en aquest cas pues, valorem el punt violeta com necessari i imprescindible. Algun comentari més respecte al... El punt número 8 és l'expedient... El punt número 8, l'expedient 693-2023, donar compte al ple de la delegació de competències en la Junta de Govern local. Aquestes són les competències que l'alcaldia ha cedit o ha delegat en la Junta de Govern. Dirigir, inspeccionar i impulsar els serveis i obres municipals, aprovació de l'oferta d'ocupació pública d'acord amb el pressupost i la plantilla aprovats pel ple, l'aprovació de les bases de les proves per a la selecció de personal i per als concursos de provisió de llocs de treball, sancionar les faltes de desobediència a la seva autoritat o per infracció de les ordenances municipals, excepte en els casos en què tal facultat siga atribuïda a altres òrgans, i l'atorgament de llicències, tret d'aquelles que les lleis sectorials atribuïssin expressament al ple o a la Junta de Govern. ¿Algún comentario? Nosotros desde el Partido Popular, desde el principio, cuando empezó la legislatura, pensamos que lo del gobierno, o sea, el hacer una junta pues, de gobierno pues, no era lo que más se podía pretender para poder que todo el mundo supiese lo que estaba pasando. Es verdad que nosotros aquí estamos en inferioridad de condiciones porque en las juntas de gobierno nosotros no podemos saber lo que si hay cosas que se pueden aprobar o cosas que se puedan decir. Nosotros ahí no. Lo que sí que también vemos que 250 euros por cada junta de gobierno, que normalmente se hacen 2, ¿no?, al mes, pues por cada miembro, bueno, pues me parece que aparte de dejar al Partido Popular fuera, pues es un gasto cara al Ayuntamiento. Y eso lo queríamos reflejar desde el Partido Popular. Bueno, lo primer és que no tots els membres cobren 250 euros
I el segon, la Junta de Govern és un mecanisme de govern per a facilitar la seva acció. Per tant, és un òrgan completament legal i completament adequat. I vostès poden fer el seguiment i poden treballar els aspectes que se posen en la Junta de Govern quan en el punt X de l'ordre del dia dels plenaris posa dossier de comptes de les resolucions d'alcaldia, com han fet vostès ara, o de la Junta de Govern local. I per tant, això serà la seva tasca de fiscalització d'aquest govern o de la Junta de Govern. Algun comentari? Dació de comptes d'òrgans supramunicipals? Algun comentari? Nosaltres tenim plenari el divendres. N'hi ha alguns assumptes que atanyen i són importants per al poble, com el tema de la taxa de residus, i donarem comptes quan tractem el tema en el plenari, els acords o la informació de què disposem i res més. I passem al punt C, pregs i preguntes. Maria? Va un poquet en relació amb els pressupostos, però ja d'este any. Volíem preguntar que respecte a aquest any que s'han fet 2 regidories noves, si sabíeu què part del pressupost van anar destinat a d'elles, si aneu a passar algun tipus d'informe o alguna cosa paregut per a que puguem estar informats. Joan? Sí. Quines regidories te refereixes? Vale. La de normalització lingüística ja estava creada, no és nova, i la de l'LGTBI, dintre de la partida d'igualtat, doncs farem la diferenciació en el pressupost entre una i l'altra. Sí, però dic de la de normativització lingüística, si es va destinar alguna més de pressupost, si se va modificar el pressupost que anava destinat. El que vull aclarir és que aquesta regidoria ja estava creada, simplement quan arribi la negociació del pressupost entre nosaltres per a poder quadrar tot el pressupost amb intervenció i tot, doncs definirem, perquè les partides canviaran en general, d'un any per un altre no és igual, per tant, la de normalització també i la de LGTBI, doncs el mateix. Algun pregunta, comentari? Jesús. Jesús. Bé, respecte al pressupost, encara estem aterrant en les nostres responsabilitats. Diuen que quan algú assumís algun càrrec de govern es donen 100 dies. Són 100 dies, encara no els hem complit, i començarem a treballar el pressupost prompte, perquè la nostra intenció, tant per part del Partit Socialista com de Compromís, és tindre els pressupostos aquest any. No sé si ho aconseguirem, però ho anem a intentar. I en aquest moment ja donarem compte de com queden les assignacions de cada regidoria. Bé, jo només, en pregs i preguntes, jo sí que volia... Estem a finals de setembre, s'acosta el 9 d'octubre, que és la festa dels valencians i valencianes, i sí que volia anunciar-los que tenim algunes novetats, perquè des de la regidoria de festes s'ha completat el dia del 9 d'octubre, que després, en tot cas, si vol la regidora Sònia explicar-ho, doncs perfecte, però sí que voldria que des de la regidoria de Cultura hem organitzat actes per al dia 8, per a la vespre. Aleshores, ja anunciar-ho perquè vaig anotant-ho a l'agenda. A les 7:30 tindrem una xerrada sobre Jaume I, que la impartirà Francesc Granell, un veí del poble que és llicenciat en Història i ha fet la seva tesi doctoral especialitzada en Jaume I, i aleshores sap moltíssim d'aquesta figura històrica i de segur que aprenem molt. Després tindrem un sopar a la fresca, farem un sopar que organitza la Falla als jardins de l'Ajuntament i acabem la festa en un correfocs. Aleshores vindran el correfocs, els dimonis de Massalfassar, i tindrem correfocs al carrer Major. Tot això per al dia 8 i per al dia 9, si la regidora Sònia ens vol explicar alguna cosa. Res, pel dia 9, com sempre s'han fet, tenim les nostres famoses paelles que tenim. Esperem tindre la mateixa gent. L'any passat van ser quasi 1.700 persones els que vam tindre. És una feina prou elaborada, la veritat és que sí. Però bueno, contents. El que sí que volia recalcar, no sobre ni el 8 ni el 9, ara que estem així tota la corporació i per al plenari, és que el 4, el 5 i el 6 d'octubre anem a tindre la visita de la peregrina, de la Mare dels Emparats, però no es ve la peregrina de la Basílica de València. Aleshores s'ha elaborat un programa des de la parròquia
en el que estem col·laborant des de l'Ajuntament i el publicarem per a que se sàpiga també tant el 4, el 5 i el 6, que és les activitats que han designat des de parròquia que se van a fer. Sí que és de veres que l'anem a rebre en la plaça 9 d'octubre, el dia 4 a les 6, i a partir d'ahir anirem fent el recorregut i fins al dia 6, que es farà una provessó per a poder despedir-la, perquè a les 2 de migdia la Mare de Déu té que estar a la Basílica ja. Val? De totes maneres, sí que se passarà la programació, ara quan ja la tinguem feta des de la parròquia i confirmada, se anirà passant ja tota la programació. Pura. Bueno, hola. Pues comentar también algo, ya no por ustedes, sino también por las personas que puedan escuchar este pleno y sobre todo también ustedes, si conocen a personas que estén en casa y que estén enfermas, el sacerdote sí que tiene una lista, pero cree que es muy pequeña para los enfermos que deben haber en Alfara. Si pudiésemos cada uno decir quién puede, porque yo por ejemplo esta tarde he estado mirando y se han alegrado un montón porque no lo sabían, no van a la parroquia, no saben, pero la Virgen tenerla debajo de casa, entonces si podemos correr la voz en este sentido y poder anotar a todos, igual en el ayuntamiento, poner la dirección en el ayuntamiento para que puedan hacer el recorrido y la Virgen vaya a todos los sitios. Eso era. Pura, de totes maneres... Para la parròquia. Sí, no, de totes maneres, jo ja està parlant en Don José, res, farà mitja horeta, i m'ha confirmat que està tancada la llista, val? Perquè ja són més de 12 carrers. Aleshores, Don José, abans d'entrar al plenari, i de fet per WhatsApp, m'ha confirmat que la llista és la definitiva i és la que està tancada. Ho dic per això, perquè més que res, perquè no, anem a fer el recorregut des de la policia ja i sí que volem publicar el recorregut, quin és el que va ser, perquè la gent ho sàpiga. De totes maneres, octubre em ve molt carregat. També t'hauràs deixat la volta a peu solidària del dia 5. I a veure, que estiguem molt atents perquè l'activitat en el poble no acaba en festes i n'hi ha totes les setmanes. La volta solidària el dia 5, no s'oblidem, posar-se les espardenyes i a córrer. I Laura és... Solidària a favor de Càritas del poble. Laura... Disculpa, acaba ja. I se m'ha oblidat també que el dia 9 recuperem l'agrupació musical d'Alfara amenitzarà les paelles, és a dir, que és una novetat també d'enguany i que hem volgut també recuperar. Laura, és pregunta o...? Bueno, és un agraïment. Sí? Vale, dispara. Que volem donar un agraïment a les persones que esta setmana s'han acostat a donar sang al centre cívic. Hem augmentat el número de participants. Moltes gràcies. Pues motiu d'alegria. Joan, però curtet, va, que... Jo molt curtet. Se'm passa. Però crec que és important que ho diguem avui. No ho havia pensat, però després del ple... crec que l'últim mes va passar una cosa en el ple que al final és una cosa que no t'esperes que passi mai en el teu partit i crec que després d'aquest ple que ha sigut prou calmat i prou educat entre tots, crec que és una lliçó per a tot el poble, també per a nosaltres com a regidors, que quan passa una cosa d'estes cal actuar ràpid i agrair al Partit Popular i a tots els membres del govern com ha anat este ple i que esperem que això no torni a passar mai. Gràcies, Joan. Pues donem per tancar la sessió. Moltes gràcies, bona nit. Ens veiem.